Hola, Lutres! Soc Tracy Hunt i avui us porto un experiment d'uns cucs que ballen. Prepareu el vostre lap i comencem. Per fer aquest experiment, primer de tot necessitarem un mocador, un got o un vas de precipitats amb una mica d'aigua, una pipeta, unes tisores, Achtung! Un retolador, llapis de fusta, retoladors de colors o subratlladors. Per últim, un plat. Agafarem el nostre mocador, obrirem i el retallarem en 4 parts. Començarem a decorar el nostre primer cuc. Agafarem el mocador, ens el posarem sobre una superfície horitzontal i li començarem a posar ratlles de colorins. Ara que ja tinc els colors del meu cuc, ho enrotllarem en el nostre llapis de fusta. Fantàstic, i ara el que farem serà estrenyar una mica i ens ha de quedar ben apretat aquest cuc. Així, si volem, li podem fer unes decoracions. Molt bé, doncs ara que ja tenim el nostre cuc, el traurem del llapis de fusta i el deixarem sobre el plat perquè es prepari a la pista de ball per fer uns bailoteos. Anem a fer els altres cucs. Sabeu què? Hi ha una científica que li encantava observar els cucs. Va començar la seva investigació quan tenia només 13 anys. I és que es va posar a observar els cucs que hi havia al pati de casa seva i, com que li agradava molt dibuixar i pintar, va començar a dibuixar-los. I mireu quin misteri va resoldre, que fins aleshores ningú sabia d'on sortien les papallones. I aquesta científica, Maria Sibylla Merian, va desxifrar aquest misteri tot dibuixant el cicle de vida dels cucs que tenia al jardí de casa. Resulta que aquests cucs acabaven convertint a través d'un procés que es diu metamorfosi en papallones. I és gràcies a ella que fa 350 anys hem descobert d'on surten les papallones. Fantàstic! Ja tenim el nostre últim cuc i ara sí, entra en joc l'aigua i la pipeta. Agafarem amb la pipeta una mica d'aigua i començarem a dutxar aquests cucs, a veure si s'animen a moure una mica el seu cos. Algú sabria dir-me per què passa això? Fins aquí el nostre experiment d'avui. Si voleu saber per què passa això, podeu llegir-ho a la descripció del vídeo. Adeu, Lutres!